Em vaig posar de nom Chucho. Chucho Díaz. Una de les maneres de dir Jesús a Colòmbia. I és com la meva música, que sedueix o no, però en general no deixa indiferent. Cançó d'autor, poesia cantada, fusió llatina, pop amb contingut social amb música electrònica, és en realitat un producte difícil d'encasellar per un públic entre 0 i 100 anys. El primer espectacle que us proposo és la nova canció latinoamericana. És un espectacle, un concert amb 15 cançons històriques. Cançons que van sorgir a l'Amèrica Llatina dels 70-80 i que va ser una revolució cultural molt paral·lela al moviment de la nova cançó. Que me ha dado una voz bella quien la tuviera. De qué callada manera se me adentra usted sonriendo. La Bahía está en primera del Brasil. Pero le juro, compadre, que era que estaba ocupado, porque Escalona no sale del algodón que ha sembrado. Todavía quedan restos de humedad. Comença a Xile, acaba a Cuba, de sud a nord, i el que va fent és una espècie de recorregut històric, geogràfic, cronològic per tot el folclore llatinoamericà, fent cançons de grans clàssics, però també a la vegada mostrant artistes més contemporanis. Qual promesa de llenar el... Es converteix en una mescla de ritmes molt rica. Tenim la samba gaucha d'Argentina, la samba de Bahia o la bossa nova del Brasil, el vallenato de Colòmbia, el son cubano. Soy hijo de un forastero y de una estrella del alba. Y si hay amor me dijeron, y si hay amor me dijeron, toda distancia se salva. Oh, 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 oh. Mi casa está en la frontera. Oh, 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 oh. Mi casa está en la frontera. L'espectacle té un vessant molt didàctic, llavors la idea és que juntament amb la música es projecti un reportatge fotogràfic. Què aconseguim amb això? Doncs que la gent pugui posar cara i ulls a cadascun dels cantautors homenatjats i la posada en escena és molt més dinàmica i molt més amena. Moça do corpo dural, do som de Ipanema, o seu balançado é mais que um poema, é a coisa mais linda que eu já vi passar. És una espècie de concert homenatge, sobretot per nostàlgics, però també aquells que avui dia gaudim de la cançó d'autor llatina. Precisa la sonrisa perfecta, ojalá pase algo que te borre de pronto, una luz cegadora, un disparo de nieve, ojalá por lo menos que me lleve la muerte, para no verte tanto, para no verte siempre, en todos los segundos y en todas las visiones, ojalá que no pueda tocarte ni en canciones, ojalá pase algo que te borre de pronto. Venga a nosotros tu utopía. És el nom del meu primer CD, però també és el que dona nom al meu espectacle més personal, més íntim, i també és el més modern. Es tracta d'un format solista, Chucho Díaz freca freca amb el públic, ara sí interpretant els seus propis temes. El calendari esclavista qual moda. Navidad no vale nada. Navidad no vale nada. És un muntatge molt nou, que pretén donar sortida a les meves noves tendències creades. Poesia, no cantada, sinó poesia en estat pur, i la meva incursió a la música electrònica.
Y si me arrepiento de no haberme extraviado en tu entusiasmo, de amigo certero, de amigo primero y amante más luego. Ya no hay más. Las mismas calles de idéntico nombre, con su mismo halo de rutina insípida. Los mismos lugares con las mismas gentes, la misma cosa, pero tú no estás. Y eso cambió todo. No deixa de ser música d'autor, de pròpia creació. El que fem és afegir la força i intimisme de la poesia, que el que fa és convertir-se en literatura que es dialoga directament amb el públic. Las olas rompieron, que rompen, no entiendo y no debo. Hoy es un buen día para escuchar lo que nos escuece, pero sabemos que es cierto. La que nos agrada, sepamos que no lo es. Y digo a Nani, escuché a Nintendo, por si descartaran todo lo malo de una vida. Seus lluís tan foscos, las formas suaves, las que van a empezar a mi vida. Y tengo aquí su voz sobre eso, y digo a Nani, escuché a Nintendo, y sepan a Nani, en la eterna esencia de nuestros abrazos. Les cançons venen acompanyades de bases electròniques, que no només no resten autenticitat, sinó el que fan és crear una atmosfera molt vanguardista i sobretot amb molta més força rítmica. ¿Será que yo no voy a dar? Si supieras de qué hablo, entenderías mis versos, mis ilusiones vacías, creen algo tan ajeno, piensa muy bien. Ríe, sonríe, le brillan los ojos, es así. La miro, la quiero, pero es que no puedo dar pasos claros. Ajá, sabroso, herido. Chucho Díaz i l'Afro Latin Band és el format més enèrgic i contundent d'aquest projecte artístic. És un muntatge que arrencà l'any 2005 amb la presentació del disc a la Sala Apolo a Barcelona i que avui dia és un quartet, amb bateria, contrabaix, saxo i flauta, veu i guitarra. És un concert on es fusiona el pop, amb unes pinzellades una mica afro, funky reggae, i tocs una mica llatins, salsa i samba, i es pot dir que amb la banda les cançons agafen tota la seva intensitat. Poder comptar amb tres professionals molt rodats en el món directe del jazz dona peu a molta improvisació i garanteix un espectacle molt sòlid. És un espectacle enquadrat tant en un teatre com en una sala, festes privades, festes públiques, festes d'ajuntaments, com a música d'acompanyament. Y se llamaba Laurita, canturreaba ella sola dentro de su deficiencia. Era una gran seductora y yo pensaba en su vida, en sus momentos eternos. Quisiera fuera distinta, quisiera fuera capaz de querer y pensar como cualquier persona, persona. És un xabó amb canya, però també amb contingut, amb lletres que parlen tant de les petites coses del dia a dia com de problemes socials d'escala més global. Me dice, me cuenta que es una princesa de marfil. Y yo me pregunto, ¿y ahora qué hago con mi cabeza? Ah. Els convido a aquest pica-pica fusió de cançons, poesia i música electrònica.